I tu què vols? Doncs jo sols vull, si pot ser, un poc de fam i un xic de pa, un poc de fred i un poc de foc, un xic de son i un poc de llit, un xic de set i un poc de vi i un poc de llet. I jo un poc de pau, un poc de sol, un poc de cel i un xic de bé, un xic de mal, un xic de mel i un xic de fel. I jo, un poc de groc, un poc de verd i un xic de blau. I un poc de tren, un poc de nau, un poc de rem, un poc de veu, un poc de bot, un poc de carn i un poc de ball. Un poc de carn i un poc de sang I un xic de riu, i un poc de rec i un poc de mar i un xic de seny, i un poc de temps i un xic de món i un poc de sort. i un poc de tot.